És un projecte, en aquest cas, destinat als escriptors, traductors i correctors, que el que intenta és donar-los, oferir-los un espai perquè puguin discutir qüestions de llengua entre ells, amb la participació també de membres de l'Institut d'Estudis Catalans. I amb tot això, fer-nos tots una idea de quines són les necessitats i com podrien ser determinades solucions. D'una banda, és important perquè una acadèmia ha de ser oberta a la societat, perquè a fi de comptes la llengua s'utilitza en societat. I en segon lloc, per què aquest col·lectiu? Perquè és un dels col·lectius, a part dels ensenyants i dels responsables dels mitjans de comunicació, que contribueixen a la creació de l'estàndard.